Helsinki no ve de Helsinki, l'electricitat és la seva especialitat. Anna és la inventora de la llantena constructora. La nena tenia molta pena perquè no podia treballar i només que feia que estudiar. La ciència va millorar i ella va deixar d'estudiar. Anna és una inventora prometedora. La seva ciència és una experiència misteriosa i silenciosa. Anna, lluitadora de la igualtat. Jo, va fer avanços per l'humanitat. Té els cabells tan llargs com les idees que utilitza per a inventar. Per poder millorar, moltes coses va sacrificar. Ella va lluitar per poder treballar i la ciència explorar. D'homes era el regne, però a treballar va aprendre. Les va ensenyar el que val un peine i el machisme va perdre. Acción. Gabriel va aprendre a cosir en blanc i negre. Els millors vestits amb molt d'estil. El xicoteta solia jugar nines de totes les mides. Somiava en ser modista, però no havia pensat en ser violinista. Es va convertir en Coco, però tots li miraven com a loco. Ella és glamurosa i una dissenyadora fabulosa. Abans de ser dissenyadora, va ser una gran lluitadora. Els originals eren negres, però ella li posava perles. I es va imaginar el seu color espectacular. En un vestit especial. Grace! La reina del mar. Hi havia una dona que li deien Grace. Era salvatge o això pareix. Sucava les onades amb el seu vaixell i a més no trobava res. Tenia els cabells rojos i vermells. Nenes, consideraven com misèries. Elles van lluitar i el seu lloc no van trobar. Grace, la reina del mar, amb el seu vaixell a on es va parar. Així més, no trobava res i amb els seus companys rialles va tindre i molt de més. Aquella dona li deia que ningú et diga el que has de fer. El rap de la dona de Frida Kahlo. Frida atrevida que siempre vive la vida. Frida es una pintora encantadora que con sus padres se enamora. Encara que Frida tenga una sola sella, no la compares en la seva pintura perquè és la más bella. Frida era fantàstica i dibuixava con molta pràctica. El rap de la dona Anna Fiore. Ella es va dedicar al motocross i quasi acaba amb algun or. Ella va tindre que anar a l'otorrino i es va fer amic d'un golondrino. Ella follava, color violeta, i la van obligar a posar-se una faldeta. ¿Y tú crees en que importa el cor? Jo se necessita el meu se motoren. Tu ganes per traició i jo gane per emoció. Yo no soy la que pasa, yo sentís que el motor como si fuera un cor. Es el color violeta con una seta. No me falta estar en una isla, pero hasta la pequeña era sorda y no buena. Ella es sorda, pero que més dona. Ella s'ha convertit en la millor persona. Somiava ser pilota de motocross i ara que soc major em dono compte de que soc la millor. El rap de la dona Un home negre que corria a la baixar malferida per
cabells abundants va seguir caminant. Ella s'amagava i també viatjava de nit i de dia, salvava la seva família. Volia ser lliure però es veia esclavitzada i se rescatava mentre que no era capturada. Ella volia igualtat i per això es va manifestar i ho va celebrar el 25 de maig. Una dona esclavitzada que volia igualtat per a tota la humanitat i així ho va manifestar. Ella era defensora, buscava igualtat, per això ella es va manifestar. Ella va escapar de l'esclavitat, que la tenia presa de cap llibertat. Ella volia igualtat per als negres i per als blancs. El rap de la dona Isabel Allende. Quan em deien una nena no pot fer això, em plenava de pura indignació. Al final vaig ser escriptora perquè sóc una lluitadora. Jo era periodista i en una entrevista em va dir que tenia imaginació per escriure novel·les i rebre felicitacions. Soc una escritora i una guanyadora, que si vota premis novel·les i una campeona. Va ser una escritora, una dona apassionada que escrivia a tota hora. Tenia que escriure per a poder viure. Guanyar molts premis importants per esforçar-se de manera impressionant. Soc una guanyadora i una escriptora, aunque tot parezca imaginació, jo també tinc frustració!